Bona tarda a tots i a totes. Ara començarem doncs, aquesta sessió que ve ben bé com a objectiu principal és presentar el circuit. No? I una mica, la nostra idea de sessió és fer al principi una mica d'introducció molt breu després de la sessió d'aquesta visió global que ens va fer la Lídia la setmana passada. Una miqueta de resum d'idees perquè quedin també plasmades a la presentació si mai algú la va buscar, no? Després vindrà la part que ens farà la Gemma d'explicar-nos el circuit, l'algoritme en si. Després farem una miqueta de cas pràctic per tancar una mica al final i després l'espai per les preguntes, vale? Com a introducció, unes diapos molt resumides, parlarem, no?, del circuit de la dislèxia. Situem-nos, la dislèxia, el trastorn de neurodesenvolupament més freqüent en global i que està dins del DSM-5, dins de l'apartat dels trastorns específics de l'aprenentatge, no? Dins dels trastorns del neurodesenvolupament, recordar que és el més prevalent, no? És la dificultat inesperada per adquirir, parlaríem en global, de la lectura en aquells nens que tenen la capacitat cognitiva adequada per poder-ho assolir, un nivell de motivació ambiental tot correcte a favor perquè ho pugui aconseguir i una opció a una educació adequada. No? Quan no va bé tot això és que potser hi tenim un problema associat. Com a prevalença parlem d'aquest 10%, per lo que en un cupo dels que hi hagi entre 1.000-1.500 nens a les nostres poblacions assignades, recordar que estem pues, això, entre uns 100-150 casos de diagnòstic de dislèxia en les nostres poblacions, que al voltant d'un 50%, amb les xifres que ens deia la Lídia, tenen un progenitor dislèxic, aquesta alta heretabilitat que ja va sortir també en la sessió de les bases neurobiològiques, no? Moltes vegades aquests progenitors no estan diagnosticats i que un 60% de les persones amb dislèxia tenen altres comorbiditats, com per exemple un terç d'aquestes seria el dèficit d'atenció, per no dir que altres problemes de trastorn del neurodesenvolupament en si, de per si, ells si sols també tenen un risc elevat de dislèxia, o sigui que tant sigui per una banda o per l'altra n'hem de tenir molt present. El Prodiscat com a eina validada, revisada, més útil. Ara recentment també no, que ens explicaven com a eina de cribatge, recordar, tot i que n'hi ha d'altres, recordem aquesta que utilitzarem i que proposarem ara com a screening. I que tot això, l'objectiu que té és clar, no? La detecció i l'intervenció precoç milloren el pronòstic d'aquest trastorn del neurodesenvolupament. No? Que no cal un diagnòstic precís, claríssim, tal per començar a fer mesures per poder ajudar, el que ens explicaven en la sessió anterior. No? Que si ja hi ha una sospita, hi ha un risc, hi ha una aproximació, ja es poden fer coses, no? I que millori el pronòstic doncs és molt important perquè tenim tants altres problemes de salut que codifiquem, que ens hi fiquem i ens hi refiquem i que potser no condicionen tant la salut futura com un problema d'aprenentatge, no? A nivell de lo que dèiem, de conseqüències emocionals, autoestima, futur, opcions de treball, no? Inclús de salut. Bueno. L'opció del tema de la revisió dels 6 anys s'ha establert com un bon moment per començar a valorar el risc de dislèxia, aquest cicle inicial de primària en què se comença amb tota la lectoescriptura. Doncs valorar aquí aquestes preguntes que sempre fem de com va l'escola i aquí introduiríem una mica aquest algoritme que després presentarem. I com a última diapo de la introducció, repassar això, no? Que és una condició, no és en si una malaltia, és aquesta condició que els acompanya aquí la persona que ho pateix al llarg de la seva vida, que és diferent en cada etapa i que per això també l'abordatge s'ha de fer una mica diferent en cada etapa. No? El nucli nen-família és molt important a l'hora de treballar-hi, escola, evidentment també, però és aquell nen que ha de saber el que té, aquella família que ha de saber el que té, com afrontar-ho, i a la part, a l'escola, que és on passen tantíssimes hores els nens. I que el tractament que ens va explicar també molt bé la Lídia inicialment es basa molt en la reeducació d'aquests circuits neuronals. Això és més aviat més òptim com a més petits són, fins als 9 o 10 anys, en què és més eficaç. A partir d'aquí és una mica aquestes estratègies compensadores, aquestes adaptacions per poder equiparar una mica el funcionament normal de les persones que no tenen, amb les persones que no tenen dislèxia. No? I fet aquesta introducció i d'idees que volíem que quedessin una miqueta més clares, passem a la part del circuit, que ara us presentarà una mica la Gemma amb els objectius i tot. Hola, bon dia. Jo soy Gemma Terrer, soy pediatra de atención primaria en el CAP de Balàfia y a mí me ha tocado hacer la parte más práctica de la dislexia, que es explicar el protocolo para llevar a cabo todos estos conocimientos que hemos ido adquiriendo a lo largo de estos días. Entonces,
los objetivos de esta charla, sobre todo, es animar y empoderar a pediatras y enfermeras que trabajamos en pediatría a detectar la dislexia, explicar la propuesta que hemos estado trabajando de circuito territorial y solventar las dudas que puedan surgir del manejo de estos niños. Este es el protocolo. A ver, se ha estado trabajando con los diferentes estamentos que salen aquí representados, con educación, con el CESMIG, con neuropediatría. A simple vista puede parecer un poco complejo, pero ahora vamos a ir desglosando por partes cuál tiene que ser nuestra actuación en cada caso y resulta más sencillo de lo que parece a simple vista. Como bien ha dicho Ana y dijo Lidia en la sesión anterior, se estima que la prevalencia de dislexia es de un 10%. Entonces, en el 2016 en Lleida teníamos codificados un 0,41% de niños con dislexia y en el 2019 un 2,5%. O sea, estamos lejos del 10% esperable, lo que viene a decir que está claramente infradiagnosticada. Esto justifica la propuesta de hacer un cribado universal a todos los niños en la revisión de los 6 años, ya que se ha visto que cuanto más precoz sea el diagnóstico, antes empiezan las intervenciones y podemos mejorar claramente la vida de estos pacientes. Para ello, usaremos el PRODISCAT, que es el test que presentamos también el otro día. Tiene una alta sensibilidad y una especificidad aceptable para detectar niños con riesgo de padecer dislexia. Se trata de que tengamos las antenas puestas en la consulta para detectar estos niños. Cada uva se puede, este es el PRODISCAT a los 6 años, cada uva se puede organizar de la manera que considere oportuna para realizar el test, o bien pasándoles la hojita mientras esperan fuera, o mientras uno, el pediatra explora, la enfermera le pregunta, o viceversa, o mirar previamente qué niños de 6 años vamos a tener revisión la semana que viene y pasarles, ahora que están tan informatizados, por e-consulta el test y que nos lo traigan hecho. En la última revisión de la catalana se considera a los 6 años positivo el test si presentan 2 o más ítems positivos. Esto es importante porque previamente se consideraba 4, pero en la última revisión que tuvieron una muestra más grande y se llevó a cabo es a partir de 2 ítems afirmativos. Entonces, pasamos el test en la revisión de los 6 años, el PRODISCAT, y si nos sale que tiene 2 o más ítems afirmativos, ¿qué hacemos? Bueno, pues tenemos que llevar a cabo otra serie de exploraciones, ¿eh? Entonces, podemos decidir si vamos bien de tiempo, pues realizarlo en ese momento, o si consideramos que esto nos va a llevar tiempo y que no es el momento, citar a este paciente y a la familia en otro momento. Pasaremos una valoración del lenguaje oral, que ya también la presentamos con el TEL, que se consideraba que podían presentar una alteración del desarrollo del lenguaje si tenían 2 o más noes en la columna del desarrollo normal y o algún signo de alerta. Además, es un niño que ya conocemos de visitas previas, de revisiones previas, pero nos tenemos que volver a replantear si es un niño que tiene una audición correcta, que ve bien, en el caso de que no, deberemos realizar las derivaciones oportunas. Preguntaremos también si tiene antecedentes familiares de dislexia, que como ha dicho Ana, hay alrededor de un 50% que presentan un familiar de primer grado con dislexia. Si ha habido antecedentes de atención en el CDIAP o CESMIG y por qué. Y valoraremos también si hay criterios para derivación a neuropediatría, que están especificados aquí. Pues si hay rasgos dismórficos, estigmas que no hubiéramos detectado, alguna regresión. Bueno, hay que valorarlo. Y cuando ya hayamos hecho todas estas cosas, iremos a un anexo que estará en el Drive o bien en el,
en el ECAP y rellenaremos este anexo. En este anexo pondremos que hemos realizado las siguientes exploraciones, que hemos realizado el PRODISCAT y que consideramos que es un NEM and RISC de dislexia, ¿vale? Entonces, esto lo guardaremos en un sobre y se lo daremos a la familia para que a su vez se lo entregue al tutor del niño del colegio, ¿vale? Entonces, lo que hacemos es solicitar una derivación por parte del EAP de este niño que nosotros hemos detectado que puede tener riesgo de tener dislexia. Es muy importante que haya este canal de comunicación fluida, colegio, familia y pediatra, ¿vale? Entonces, una vez que la familia entrega al tutor este papel, el tutor a su vez se lo comunica al EAP y solicita una valoración de este niño. Entonces, allí ya le pasarán test más complejos como el PROLEC y determinarán si ese niño es un niño con riesgo de dislexia. Normalmente, a estas edades tan tempranas lo dejan catalogado como riesgo de dislexia y si estos test salen patológicos, pues ya es momento de comenzar adaptaciones y la intervención que se considere oportuno. Y a su vez el EAP nos retornará la información al pediatra mediante la familia, informándonos de lo que se ha realizado, a la conclusión a la que se ha llegado y de las medidas que están implementando con este niño. Otro momento importante es la revisión de los 8 años. En esta revisión volveremos a pasar el PRODISCAT a los niños que previamente no se lo hayamos pasado por algún motivo en la revisión de los 6 años o aquellos niños que en su día les pasamos el PRODISCAT, nos salió que tenían riesgo de dislexia, pero que les preguntamos a la familia, ¿y cómo quedó esto de la dislexia? No, no, al final se quedó en nada, no. Bueno, pues estos niños, por si acaso, sería conveniente volver a pasarles el PRODISCAT, ¿vale? Y a esta edad, entre los 8 y los 11 años, se considera que es positivo el PRODISCAT, que es afirmativo, a partir de 3 o más ítems afirmativos. Entonces, resumiendo, consideramos que sería conveniente realizar un cribaje universal con el PRODISCAT en la revisión de los 6-7 años. En la revisión de los 8-9, recaptar a los que no se les había pasado en su momento o a los que no salieron con riesgo de dislexia, pero que se han quedado perdidos en tierra de nadie, que no se llegó a aclarar la dislexia. Y pasaremos también el PRODISCAT a cualquier edad, si hay una sospecha, si hay signos de alerta para pensar en una dislexia. Los comentó Lidia en la sesión previa, dificultades en la lectura y la escritura, dificultades en el lenguaje oral, que nos viene la familia en cualquier momento manifestándonos estas cosas o que nosotros preguntamos y nos sale, pues también. En ese momento también, sea la edad que sea, es conveniente pasar el PRODISCAT. A su vez, el EAP, igual que le daremos el papel a la familia, que lo entregará al tutor, y a su vez se lo entregará al EAP. Entonces, el EAP nos devolverá la información tanto a los 6 años si hemos catalogado al niño en riesgo de dislexia como cuando los mandamos más tarde a los 8 años y normalmente cuando ya son más mayores ya lo catalogan de infant and dyslexia probable. A veces ellos no hacen el diagnóstico como tal y somos nosotros los que tenemos que codificar el diagnóstico con la información que nos dan. ¿Vale? Aquí nos devuelven la información con una hoja similar a la que nos han devuelto en la revisión de los 6 años y aquí es el momento de si es un niño que ya tenemos con dislexia probable de empezar intervención, empezar adaptaciones y acompañar a las familias y al niño en este proceso. Si esto ya se había hecho a los 6 años, pues ya está. Pero si no, pues en el momento que,
que realmente se tenga claro que es un niño que puede tener dislexia. En Lérida se está trabajando en la preparación de una unidad específica de trastornos de aprendizaje. Sería una unidad pionera en todo el territorio y que contaría con profesionales, pues, neuropsicólogos, neuropediatras, pediatras, logopedas. Se está trabajando en ello, pero a día de hoy todavía no está operativa. Entonces, allí irían, se daría salida a los niños que presentaran trastornos más complejos, dudas diagnósticas, comorbilidades asociadas. Bueno, pero a día de hoy todavía no está operativa. Pero informar que se está trabajando en ello. Entonces, otro aspecto que tenemos que tener en cuenta son las comorbilidades que puede presentar este niño, que como bien ha dicho Ana, hasta un 60% tienen algún trastorno asociado. El más frecuente, el trastorno por déficit de atención, pero son niños que también pueden tener somatizaciones, trastornos del estado del ánimo, ansiedad. Tenemos que preguntar por todos estos aspectos porque en ese caso igual sería conveniente derivar al CESMIG para que sea correctamente atendido. Y por mi parte, yo ya he acabado el protocolo. Ahora iremos a poner casos clínicos que nos puedan clarificar. Dejo la palabra a Ana. Hola, molt bé. Doncs continuem. Ara us presentarem un cas clínic, una mica de resum final. La veritat és que ens ha explicat molt bé la Gemma el tema del cribatge universal als 6 anys, el tema de com repesquem aquests nens que hem cribat, que ens ha sortit que sí als 8 anys, no? I aquests nens en què no els havíem fet als 6, però ho fem als 8. Molt bé, però ens pot passar que entremig, i una mica és la situació que ara us presentem, que ens vingui un nen que, seguint un altre tema, ens aparegui això com un bolet, no?, a la consulta. I haguem d'entomar-ho i redirigir-ho, no? Doncs una mica seria aquest cas clínic, que al final la línia és similar per totes les situacions. Tenim el Marc, que ve amb la seva mare, és una visita programada a inici de curs, doncs compteu allà a finals de setembre, en què una mica estem controlant un tema d'uns dolors abdominals que portàvem des del curs passat. I, bueno, preguntem, entre tot plegat, entre el calendari de mals de panxa, tal, com va el col·le, no? Com va l'escola? Bueno, i diem, bueno, què vol dir? Què és el que costa? Com va? No? Per preguntar una mica. I ens diu, bueno, ha suspès dos, no? Ja va, això potser ens ho diu, però va suspendre dos, de llengües li costa més, ens costa molt fer els deures, sempre està com enfadat, no el puc ajudar gaire, bueno. I ja veiem que aquí se'ns obre un altre tema del que veníem dels mals de panxa. Què fem, no? Aquí una mica de quatre opcions, us les llegeixo així ràpid, no llegiu, ja us ho llegeixo jo. Seguim preguntant per lo que se li doni millor, per si té grup d'amics, per si fa esport, i bueno, me vaig a palpar la panxa, que és a lo que veníem. Dos, pregunto a la mare per què estan tantes hores en aquesta edat de 7 anys, això no toca, hauria de parlar amb la tutora, això no és normal, hi ha un problema al col·le. Tres, m'impressiona d'un problema d'aprenentatge, de parlar amb els professors i mirar com es pot intensificar l'ajuda, a veure si cal algun professor de reforç, alguna cosa. O la quatre, segurament hi ha un trastorn d'aprenentatge, haurem de parlar més del tema, veure l'evolució escolar, les notes, etcètera, no? Vull dir. I la següent, Gemma, sí, i evidentment és la 4, ja pots passar, una mica per trencar una mica. Llavors, com que ja veiem que els 10 minuts que teníem per calendari de dolors abdominals se'ns en van una mica i no sabem massa com anava el tema del protocol nou de la dislexia, diem, saps què, aquests minuts que ens queden, deixem que ens expliqui la mare, fem una estona de micro obert, que ens digui una miqueta què, i ja potser planegem una visita en uns dies i en un altre moment i ho fem una mica millor, ho repassem. I què ens diu la mare? Bueno, ens explica que està fent tercer de primària, té molts deures, acaba molt tard, que si es rasca molt els ulls, que li molesten quan llegeix, que sempre li ha costat llegir, que encara li costa, va a poc, que sempre li diuen que ha de llegir més a casa, no? Les notes que li fiquen de final de curs de l'any passat, inclús de l'anterior, que si s'ha de mirar la vista, però ja la van mirar i està bé, i que, bueno, que potser havia de fer alguna cosa de teràpia visual, perquè si la realitat creuada, i així una mica és el que podem recollir de quan deixem a la mare parlar. I nosaltres ens quedem amb aquella cosa de que com a que sempre està una mica enfadat, no? Això també ens ho diu, és com a que, bueno, aquesta cosa d'una mica de l'estat emocional, no? Llavors aquí
potser encara no teníem clar, ara perquè estem dins del protocol dislèxia, no? I estem molt encaminats, però al final amb aquesta història sí que sembla que hi ha molts elements que són de llengües, lectura, escriptura, no? Que s'hi ha de llegir més, que s'hi llegeix lent, bueno. Però aquí, jo tornant a les sessions inicials del principi, hem de fer una mirada de trastorns de neurodesenvolupament. Quins hi ha? Recordem, doncs, que si el d'atencional, que si el de llenguatge, que també l'hem tocat, que si és un tema de retard cognitiu. No? Té una intel·ligència normal, ens sembla que sí, que en sabem d'aquest tema, com és la relació, que en sabem, no? Fins ara, ens ha donat mai, no? En sona que hagi anat al CDIAP, o és potser una cosa més d'aprenentatge, dislèxia, disortografia, discalculia en aquest grup, no? Bueno, doncs, segurament ja anem encaminats, que és algo més que tire cap aquí, però de vegades ens hem de centrar i dir, què és el que pesa més, això? Vinga. I, bueno, doncs, si tirem cap aquí, et pots passar, Gemma, diem, bueno, a veure, anem a repassar el protocol, anem a buscar què ens deia, estem en el primer moment, estem amb un nen de 7 anys, estem en aquesta part de dalt de la rodona blava, i aquí diem, creiem que un risc dislèxia? Sí. I aquí se'ns desplega aquest apartat de sota, que és una mica el que m'ha anat desgranant i ara farem una mica exemplificat. Vale. Llavors, a nivell general, repassem l'algoritme, sabem que hi ha un risc de dislèxia, doncs hem de passar al Prodiscat, si ens diu que sí, és que la nostra sospita ja està una mica fonamentada, i passaríem al següent, que en resum és, repassem antecedents de tot plegat, personals, familiars, patològics, no? Hi ha més informació del col·le que puguem tenir, la Lídia ens parlava de la importància de les notes escolars, d'aquests comentaris que els hi van fent, derivacions si precisa, i com ho encaminem al col·le. Sembla molt, però amb nens que coneixem, en principi, si és un nen que més o menys ha anat venint i hem anat fent les revisions, en tenim una idea general. I si no, que pot ser que no, busquem endarrere les revisions, de vegades els antecedents amb la primera pantalla, amb les revisions, ja ens fem una mica la idea del naixement, dels diagnòstics que hi ha hagut fins ara, no? Si és un nen que hem derivat o no. Va. Una mica aquest és el guió a fer, no? Ens ve a la propera visita i doncs, la mare tota aplicada i nosaltres també motivats, doncs, dediquem uns minuts a mirar aquest tema. Que si a primer encara necessitava ajuda per llegir, però va millorant, despistat a classe, ha de llegir més, també a l'estiu que ha de llegir, a segon ha de millorar la velocitat lectora, comprensió lectora sembla correcta, fa moltes faltes, es deixa lletres, i així una mica el que podem recollir. Passem el Prodiscat en aquest nen, en aquesta edat, dos ítems o més, el que dèiem, ja seria un test Prodiscat positiu, per exemple, us ensenyo algunes de les que tenim que sí, per si, perquè entenc que molts de nosaltres no, jo per exemple el Prodiscat doncs no l'he passat, no l'he passat, jo li vaig dir a Gemma, no l'he passat mai, vull dir que me l'he mirat així una mica quin estil són les preguntes, no? Per exemple, presenta una lectura massa lenta o amb massa errors o comet moltes faltes d'ortografia que realment amb col·laboració nostra o els pares sols, és un test que és fàcil de passar. I aquest nen ens sortia que sí, per tant, la sospita nostra es confirmava. Fem un vistazo general a les primeres revisions. Una primera gestació, 38 setmanes, un test correcte, període neonatal sense incidències, cribatge auditiu normal, desenvolupament psicomotor normal, però mira que el vam enviar ja al CDIAP als 2 anys i mig per un tema de retard en l'adquisició de la parla i la veritat és que als 3 anys i pocs mesos el van donar d'alta perquè va fer una evolució molt, molt bonica amb aparició, amb l'explosió del llenguatge que a vegades fan, no? Entre els 2 i 3 anys doncs es va fer més aviat tard, però el van donar d'alta. Vale. A nivell patològic el vam estudiar el curs anterior per un tema de mals de panxa, quan feia segon, s'entén, mals de panxa recurrents, bueno, tot el kit de mal de panxa no relació amb les menjars, més al matí però variable, menjava una mica menys, no es va quantificar una pèrdua de pes, no hi havia altres símptomes, vam fer tot l'estudi, va sortir tot bé, el vam citar cap allà a principis de l'estiu i la cosa estava anant a millor, i ara és quan el veiem, no?, aquest inici de curs. Bueno, aquest antecedent del mal de panxa que ens pot aparèixer tantes vegades, no?, mals de panxa, mals de cap, a vegades, vale? Bueno, a nivell de família, dificultats escolars, si tenim també una mica el moment, podem fer una mica de preguntes de nivell d'estudis, que això de vegades es recull a la primera revisió, no? Ho recollim, el pare fins a secundària, la mare universitaris, però ja recorda moltes dificultats amb els idiomes, moltes faltes d'ortografia que sempre li ha costat, les redaccions, bueno, aquest detall, si tenim un moment per poder-ho preguntar i la família ens contesta bé. Vale. En aquest punt, en què fixeu-vos que sembla que ha sigut molta cosa, però ha sigut, no?, repassar antecedents perinatològics, patològics, CDIAP, en la primera infància, fer-nos aquesta idea del nen.
que és, hem de fer aquesta diapo d'abans, el que volia dir és hem de fer un vistatge del següent punt, que és com estem de tot plegat. Torrino, oftalmo, nivell d'agudesa visual, audició, ens xirria alguna cosa, algo que creiem que hem de veure, si ens precisa. Després la part més de neuropediatria, el fenotip, estigmes neurocutanis, algun nivell oral, fonatori, algun nivell de veu, coses molt concretes que ens van escriure molt bé els companys de neuropediatria, que serien els trets que farien que els derivéssim amb ells, o si pensem que no és una dislexia pura, sinó que hi ha problemes de relació, perquè el CDIAP va haver-hi alguna cosa més, no? Perquè no sabem si el nivell d'intel·ligència és correcte, no sabem si hi ha alguna altra patologia, malaltia, salut mental a la família, però serien aquests casos en què dius, bueno, tampoc no cal que es faci tot ara, no? Però que ho hem de tindre una miqueta en dansa i sobretot si pensem que a nivell de sentits, de vista i audició cal més, doncs sí que seria el moment de plantejar-s'ho. Llavors, bueno, aquest nen, en principi d'aquests temes, doncs la vista li havien mirat, estava correcte, no hi havia dubtes sobre l'audició, el fenotip i l'exploració era normal a nivell neurològic i l'observació activa, que el coneixíem, doncs és un nen que té un bon contacte, que ens participa i que fins ara no teníem dubtes d'altres temes. Vull dir, un cas una mica senzill en aquest tema. Vale. Recordem que l'algoritme també ens apareix el tema de valorar la part del llenguatge oral, que pot passar, com a bona comorbilitat que és amb la dislexia, que aquest també ens surti alterat i ens torni una miqueta al circuit de fa dues sessions, no? Al circuit del llenguatge. En aquest cas, simplement és que si ens sortís positiu en aquests dos testos de valoració del llenguatge oral, doncs també seria que en aquesta nota que prepararem per l'EAP ho posarem també. Vale? Recordar que, bueno, que va en pa, que aquest tema també l'hem de veure. Llavors, aquí ja ens situem a la part d'escola i ens hi hem de comunicar. Llavors, hem de recordar que ens diu l'algoritme que hem de preparar aquest informe, aquest model d'informe preconfigurat, que ja el veureu ara mig emplenat, ha de ser, és senzill i que ha d'arribar via pares al professor. I ells, a través intern, de tutor, va a EAP, ha d'arribar a EAP. Aquest és el sistema que, quan ho tinguem en marxa, volem que funcioni, no? I ho fem arribar, doncs, al primer nivell, amb aquest nen de 7 anys, a l'escola. Vale, per exemple, vull dir, perquè veieu, que a vegades sembla que fiquem aquí els PDFs i siguin complicats. El kit de pediatria tal, el nen tal, s'han fet les següents valoracions, no? Que en llenguatge oral havia anat a CDIAP, però ja ha rebut l'alta. Llenguatge, no té senyals d'alarma. Auditiva, correcte. Oftalmo, correcte. Neuropediatria, no cal derivació. Antecedents de dislexia, pot ser la mare, no? Impossible la mare. CSMIC, havia anat a CDIAP, però no caldria. Ho tornem a posar, no? I aquí ja posem altres. Hem passat el Prodiscat i ens surt positiu. És així. Vull dir que de vegades sembla que quan pensem en un model ja els ha intentat fer el més senzill possible, no? Via pares arriba al col·le. I aquesta és una mica la nostra funció. Resumit és que ben bé nosaltres hem de comunicar al col·le la nostra sospita, siguin aquell nen petit, primer cicle de primària, cicle inicial que en diem, o aquell nen una miqueta de cicle mig que hem repescat o que no havíem fet, o que té signes d'alarma i el pesquem a la consulta. Informem al col·le. Segons com ho passin les seves proves, veuran si és petit i diuen aquest risc probable que ens explicava la Gemma o aquest nen amb dislexia possible. A partir d'aquí, ells ens han de retornar la informació via pares. No hi ha altres maneres. A més, és el canal que, bueno, la família ha d'estar informada, està en la seva responsabilitat, és una millor manera de fer-ho, no? I ens ho tornen. Codifiquem, segons precisa, com un problema més de salut i de vegades perquè fa falta que nosaltres és com a que posem el nom, no? Tot i que les proves i el diagnòstic el fan del col·le, i a partir d'aquí, tingui o no un diagnòstic perquè tingui 7 anys o tingui 9 anys, es comença a fer una mica la intervenció o adaptació que ens explicava l'altre dia la Lídia. Vale? I la següent... Llavors, aquest nen, per exemple, el repesquem, ha passat un any. Què tal el col·le, revisió d'infermeria, com va tot allò que vau parlar de la dislexia que es va enviar a l'escola, el paper... I aquí és on ens podem trobar amb diverses opcions. Pot ser que l'han valorat i ens han donat aquesta carta per vosaltres, l'han valorat i sembla bé que no, encara no l'han valorat, però és aquí on aquest nen el repescarem i preguntarem, com a la revisió preguntem, què tal
les bronquitis, quantes n'has fet aquest any, no? Com va quedar aquell tema de la dislexia. És veritat que en aquests 8 anys ens podem trobar diversos escenaris, però si no li han fet i creiem que podem tornar a passar la prova amb els ítems que calgui, no? Que en 8 anys ja és diferent el que ens explicaven, o si ja està fet i ens han de retornar la carta, codificarem segons el que sigui, no? I una mica anirem seguint aquest problema de salut. Aquest és un exemple d'un nen caçat al vol, no? Y bueno, ideas para llevar a casa, Gemma, ya las digo yo si quieres, ¿no? Un poquito el resumen final que dèiem, ¿no? Estem tots implicats per alguna solució activa d'aquest problema d'aquest trastorn, de l'aprenentatge, de la dislexia, que tot això es fa per millorar el pronòstic d'aquests nens si fem una bona detecció i iniciar un tractament precoç, com tantes altres patologies, doncs aquesta igual, i que, bueno, que és tan important la comunicació i coordinació entre tots els serveis, nen, família, escola i salut, que també ens pertoca, per poder-ho acompanyar bé. Aquesta seria una mica la proposta d'avui. I ara ens dieu que us suggereix quines preguntes us venen al cap i una mica entre tots fem